L'antiga masia de Can Amat ha tornat a obrir les seves portes avui per acollir diverses activitats de Sant Jordi. Un taller de cal·ligrafia, una petita exposició de la història de l'escriptura i un stand amb les obres que ha publicat recentment l'Arxiu Històric de Viladecans són algunes de les propostes que s'hi poden trobar. Hem volgut festejar el dia de Sant Jordi oferint a la ciutadania una jornada de portes obertes a Can Amat i a l'Arxiu de Viladecans. Tots els ciutadans que vinguin, fins que s'exhaureixin les publicacions, tindran un llibre de regal dels que fem a Viladecans. Fa menys de dues setmanes que va finalitzar la primera fase de les obres del que ha de ser el Museu de Viladecans i avui és una bona oportunitat per visitar-lo.